La veritat és que nosaltres que som que estem una mica aïllats en una altra, zona, hem aconseguit que sembli com una família, no? Que de cop tinguis o tens algun company que està de vacances, dius, ostres, ho trobo a faltar, no? I no sé, és com una situació que, tot i ser gran, aconsegueixes que fer-ho entranyable. Home, me l'estimo. Sí, tota la vida he estat aquí, l'he anat vist creixent i desenvolupant-se. Et diria que és una part de la meva vida, perquè m'hi passo vegades més hores aquí que a casa meva, no? Home, és una part superimportant de la meva vida. Molt. Tothom sap que és un hospital referent, però i de primer nivell, però per mi és el més, no sé, és que és la meva segona casa. Porto mitja vida aquí i no sé. Siempre me han dado la oportunidad de trabajar aquí. Siempre que he llamado al clínic, me han dicho que sí. Per mi treballar al clínic és un orgull. Jo estic molt contenta de treballar aquí perquè el clínic és un lloc, és una institució, més que un centre hospitalari, diria que és una gran institució. En aquests darrers 4 o 5 anys he tingut l'oportunitat de venir a treballar aquí a l'hospital i d'alguna manera és acabar la carrera professional a primera divisió. Yo empecé muy jovencita, entonces el clínico es mi casa. Tengo muchísimos amigos, gente que de verdad, ya no solo dentro, los he hecho amigos dentro, pero que me los he llevado fuera. Para mí es mi segunda casa. Yo creo que trabajamos muy bien en general. He tenido diferentes momentos que también he pasado a ser paciente y la verdad que creo que la gente está muy concienciada y que trabajamos muy bien. Y los pacientes eso lo agradecen mucho. Me l'estimo y em sento part de l'hospital. És molt important per mi, el clínic. Bueno, ho és i ho serà, per sempre.